El cementiri, darrere els seus murs de barri reservat, apareix com un dels rars i darrers refugis del somni i de la il·lusió, d'allò que és diferent i d'allò desconegut, d'allò extraordinari i màgic. El cementiri de Montjuïc va ser inaugurat el 17 de març de l'any 1883 per l'alcalde Francesc Rius i Taulet. Va ser concebut per l'arquitecte municipal Leandre Albareda com un monument de monuments. La història de la ciutat, els seus valors culturals i les arts hi són representats. Al cementiri de Montjuïc, l'esperança està en lluita constant amb la mort. Tota una guerra de llums i foscors. Al costat de l'esperança, una legió d'àngels plantant cara a la mort, a la desesperança. Plantant cara a dimonis que recorden les temptacions, la debilitat, l'arrogància. A dimonis socials que sacsegen violentament la vida col·lectiva. Àngels com Sant Jordi contra el drac. El cementiri de Montjuïc i el cel modern són espais de retrobament de tots els qui s'han estimat. L'amor hi domina. Les escultures eternitzen l'últim moment de la proximitat física, el rebuig de la separació absoluta. L'amor, poderós, erotitza la mort. La dona representa el dolor i l'emoció, el dol i la pregària. La bellesa, la sensualitat, contra la mort. El llegat artístic oblidat, el dels arquitectes, artistes i menestrals que van construir la Barcelona moderna. Al cementiri de Montjuïc hi trobem obres dels millors arquitectes. Leandre Albareda, Lluís Domènech i Montaner, Antoni Maria Gallissà, Josep Puig i Cadafalch, Josep Vilaseca. Obres dels millors escultors. Rossend Noves, Eusebi Arnau, Rafael Atxé, Josep Campeny, Josep Rainés, Enric Clarasó, Josep Llimona. Les millors mostres de les arts aplicades: foneria, ferro forjat, mosaics, vitralls. Hi trobem igualment tots els estils artístics: eclecticisme, historicisme, realisme, modernisme, noucentisme. Un cementiri per a la Barcelona conservadora i revolucionària, la catòlica i la lliure pensadora. La memòria històrica de la ciutat va de la mà dels seus protagonistes, dels seus somnis i de tants projectes utòpics. Passat i present s'uneixen en el record i l'emoció. El cementiri de Montjuïc, a tocar de l'antiga cantera romana,
la història recent de la ciutat hi té un dels espais més extraordinaris. El Fossar de la Pedrera. Monument a la Barcelona derrotada l'any 1939. Homenatge de la ciutat democràtica al somni de Barcelona. Moderna, ambiciosa, poderosa, valenta. Tota una continuïtat d'història i de cultura. El cementiri de Montjuïc, la ciutat, Barcelona. La companyia i el foc vol sabidoria i l'aigua amaga la vida i la terra amb la panxa crida i el seré jo, m'enganyo al so cara i el riure i el plor són germans i l'odi ves mort dels grans dels capgrossos fa caps i grans.